Hola, què tal? Ha començat aquesta setmana una altra vegada amb aquest temps estancat, net, transparent, molt radiant, i això ha provocat una altra vegada, doncs, una disbauxa de temperatura. Hem arrencat de molt avall, aquest matí amb fresca, i aquesta tarda hem arribat a valors, en molts casos, tocant els 30 graus. Per tant, una pregunta que es fa a molta gent aquests últims dies i que ens farem demà és: què m'hi poso? Perquè al matí, màniga llarga, jaqueta fins i tot en algunes comarques del nord del país i a les fondalades interiors, i la tarda és de bermudes. Ara bé, el que sí que ens podem posar són ulleres de sol, perquè encara el dimarts, durant molts moments del dia, farà, doncs, el dia que hem tingut avui. Per exemple, mireu, en aquest cas des del Ripollès, des del Collet de les Barraques, imatges que ens envia en Jordi, doncs mireu que neta que estava l'atmosfera, que raspallada i que ben retallada que estava, doncs, tota la figura de les muntanyes del Puigmal, del Torreneules, del Taga, doncs d'aquesta banda de l'Alt Ripollès. Cel molt blau, cel molt net, en algun moment amb quatre pinzellades de núvols prims, que està patrimoni també, doncs, de la resta del país. Hem de destacar que aquest dimarts, ja de matinada, per tant, també aquesta matinada demà al matí, el temps tornarà a ser bastant fresquet. En algunes valls del Pirineu, per sota dels 5 graus de mínima. Aquesta matinada caldrà abrigar-se fins i tot. A Lleida capital, per exemple, despertarem el dimarts amb 11 graus. En seran 14 els que tindrem a Girona, o, per exemple, 19 a Barcelona, 18 a Tarragona. Puja mínimament la temperatura a la costa i també a l'Empordà. Per exemple, a l'Escala no esperem baixar de 20 graus, però això sí, provocat pel vent, i per tant la sensació serà de frescor. Aquest vent, que a banda de Girona, bufarà cap a les Terres de l'Ebre. De moment, al matí del dimarts, sense pluja i, de fet, sense núvols destacables, alguns que es començaran a formar cap a la costa de l'àrea metropolitana de Barcelona. La tarda del dimarts sí que l'atmosfera ja començarà a carburar i, per tant, doncs, es començaran a formar núvols de tempesta que deixaran ruixats al Prepirineu, sobretot, cap al Berguedà, al Lluçanès, a la comarca del Ripollès, també al nord d'Osona. Aquí primers ruixats que durant el vespre ja, del dimarts al dimecres, s'estendran a les comarques de Barcelona. I atenció, la nit de dimarts a dimecres, bones ruixades a les comarques de Barcelona i de Tarragona. I, de fet, obren la porta aquests ruixats a la davallada de temperatura que tindrem el dimecres. Serà un dia més insegur, amb ruixats sobretot a les comarques de Tarragona i de Barcelona, amb força núvols en general, i el dijous s'obriran algunes clarianes i la temperatura quedarà, doncs, tocadeta. Que vagi bé!